Hola, senyores, senyors, amics i amigues tots d'aquesta institució. Molt bona tarda i benvinguts. Uh, encara veig que està en, entrant gent, però comencem aquest acte perquè el que ens reuneix avui aquí és un motiu molt i molt especial, és el motiu de començar de manera ja institucional els actes de commemoració del 60 aniversari de l'Hospital de la Vall d'Hebron i un inici com aquest necessitava un acte especial com aquest. És el que volem compartir des d'ara mateix amb tots vostès i, i esperem doncs, en fi, que, el puguem, que el puguem gaudir tots plegats d'entrada. I, I ho diré ara, felicitats a tots i totes el que, els, que, els que ho feu possible. Però vaja, demanaria per, per començar que ens acompanyi aquí dalt el doctor Vicenç Martínez Ibáñez, que és el gerent de l'hospital, si us plau. Bé, bona tarda a tothom i gràcies per venir. Amb aquesta primera sessió del segle Els Convidats dels 60 anys iniciem els actes de commemoració de l'aniversari de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron que desplegarem fins d'octubre l'octubre de l'any vinent i que han estat possibles gràcies, per una banda, a la voluntat i empenta de molts professionals que han posat esforç i entusiasme a l'organització, a l'operativa en el contingut i, per altra, els patrocinadors que han finançat els actes i els que els vull agrair la seva generositat i col·laboració. Hem preparat un programa d'actes divers, amb continguts rellevants i d'interès pel sector, amb l'objectiu d'apropar-nos a la ciutadania i reconèixer la gran tasca que fan els nostres professionals. Per això obrirem l'Hospital als Barris, amb visites guiades per explicar què fem i com ho fem. Portarem a terme debats amb diferents convidats sobre temes d'interès del nostre sector. Farem un recorregut fotogràfic per la nostra història amb una exposició i finalment farem un concert solidari en el que pretenem ajudar a entitats de la nostra àrea de referència que estan passant per moments difícils. De tots aquests actes, els que esteu convidats, us anirem informant oportunament mitjançant els nostres canals de comunicació. L'Hospital Universitari Vall d'Hebron no és només un nom, és una història i en alguns moments fascinant. A motiu de 60è aniversari, un professional de l'hospital, el doctor Oriol de Fàbregas, que està aquí entre nosaltres, metge neuròleg, i historiador aquí present, com he dit, va començar a esbrinar fa més d'un any d'on venia el nom Vall d'Hebron. El vull felicitar públicament perquè tot el que diré a partir d'ara sobre la història del nostre centre ha estat fet per ell. Vall d'Hebron fou inaugurat el 5 d'octubre de 1955 juntament amb la SEAT i amb un grup d'habitatge de renda reduïda està ubicat en una finca de l'Estat i d'inici era un centre quirúrgic i després aixecat amb l'esforç de molts i molts professionals de totes les especialitats que han contribuït a ser ara el que som. Però d'on li ve el nom de Vall d'Hebron? Mireu aquesta diapositiva i mireu aquesta foto. Aquesta és la mateixa foto. Aquí tenim la granja nova, on ara està ubicat anatomia patològica i uns dels laboratoris més grans d'Europa, amb aquesta foto del senyor Audet del 1926. Aquí podem observar la granja nova i la granja vella, que actualment li diem Martí Codolar. I aquest carrer encara es diu el carrer de la granja vella. Tot això formava part d'una dependència agrícola del monestir de Sant Jeroni del Vall d'Hebron, que després de la desamortització de Mendizábal, el 1835, va arribar a mans de l'Estat. El carrer, ja hem dit, es diu encara de la Granja Vella, i el monestir estava més alt, en el rebol on veiem els cipresos, actualment on està la gasolinera de la Rebassada. Justament el vessament del monestir és on ara està la gasolinera de la Rebassada. El Real Monestir de Sant Jeroni del Vall d'Hebron fou fundat el 1393 per la reina Violant Bar, segona muller del rei Joan I de Catalunya i Aragó, el que era un paratge que es deia tranquil, frescal i saludable dels vessants de la serra de Collserola. Els Jerònims al segle XV i XVI, eren un dels ordres religiosos de més prestigi a Barcelona i a la corona d'Aragó. Tots els reis van passar per aquí. Uns dies perquè, després d'anar al Consell de Cent, descansaven justament en aquesta zona VIP del monestir. Els Jerònims, ja dic que era un ordre afí als reis, cal recordar que Ferran el Catòlic va dictar la famosa sentència de Guadalupe en el monestir dels Jerònims de Guadalupe. Carles I i V d'Alemanya va morir en el monestir dels Jerònims de Juste i Felip II va edificar l'escorial en nom de la batalla de Sant Lorenzo i després ho va donar als Jerònims. Per tant, el nom ve d'aquest monestir dels Jerònims de la Vall d'Ebre. Construïen ja els seus monestirs amb enfermeries i hospitals, amb les seves respectives botiques on guarien els religiosos malalts i exercien la caritat en els pobres i necessitats de l'indret. El monestir del Vall d'Hebron eren dos grans edificis, amb l'església en una banda i el claustre, i al costat de la muntanya hi havia l'hostal d'en Badia, l'hospital de pobres de refugi d'acolliment lliure i l'estable. Per tant, d'origen, en el 1393, el monestir ja comptava amb infermeria i farmàcia. Encara avui en dia podem trobar runes, parets, murs i capelles a sota de la gasolinera de la rebassada. I aquesta és la vista del priorat de Sant Jeroni de la Vall d'Hebron, on tenim l'hospital. Evidentment, en aquella època doncs no hi havia res d'això. I en el Museu de Martorell encara podem trobar plats d'aquest monestir amb el capell de Priorat, les cadenes i el lleó que simbolitzaven el monestir de Sant Jeroni de la Vall d'Ebre. Aquí tenim la bulla papal de Climent VII i la reina eh, Violanda de Bar amb el seu escut, venia de França, per tant les barres catalanes, la flor de lis, i la Corona de Catalunya, que està enterrada amb el seu marit, el rei Joan I, en el monestir de Poblet. El monestir oferia hospitalitat i era utilitzat també com a refugi contra el contagi de les epidèmies fins al segle XIX i que, ben al contrari, després es trasladen allà els contaminats per les epidèmies i es converteix en un llaceret per tal d'aïllar els malalts contagiosos i prevenir la transmissió de la malaltia. El 20 de setembre de 1821 s'hi trasladen els apestats de la febre groga d'un vaixell del Port Vell de Barcelona i del barri de la Barceloneta. Unes 220 persones van estar quasi un any, fins al mes de juny de 1822, i en el 34 es va necessitar per l'epidèmia de còlera de la ciutat. Els monjos van abandonar aquest monestir el 26 de juliol del 1835, i es, es desamortitza el 25 de setembre d'aquell any, de 1835, i l'any següent fou subestat públicament i va quedar enronat. Han passat els anys, l'Hospital Universitari Vall d'Hebron és un hospital d'aguts dins del Sistema Nacional de Salut i formant part de l'Institut Català de la Salut. Tenim el Pla de Salut com el marc de referència de les nostres actuacions en públiques en matèria de salut. I hem fet història. Hem fet història en la medicina durant molts anys. Vam ser i continuem sent pioners en molts àmbits i la gran majoria dels nostres serveis són d'excel·lència tant en assistència com en docència com en recerca. Avui l'Hospital Universitari Vall d'Hebron és l'hospital més complex i gran de Catalunya i un dels més grans de l'Estat, on creiem que els nostres professionals volen treballar i els nostres ciutadans volen ser assistits. Té gairebé uns 100.000 professionals i és l'hospital comunitari del nord de la ciutat de Barcelona i de referència de tot el país. Com diem nosaltres, és l'estació tèrmini de la medicina especialitzada de Catalunya. En assistència podeu veure i comparar el volum respecte al segon i al tercer hospital de Catalunya, tant amb altes com amb urgències, com a intervencions quirúrgiques, com a cirurgia major ambulatòria, com a consultes externes. I fixeu-vos que en hospital de dia, tenim menor que el segon hospital i és un dels problemes que tenim, que és la falta d'espai. Aquí tenim l'activitat durant un dia de l'hospital universitari, amb les altes, 132 intervencions quirúrgiques majors, més de 500 urgències, més de 3.600 consultes externes eh, estan passant cada dia pel nostre hospital. Amb l'educació i amb docència tenim, som un de les cinc unitats de Facultat de Medicina de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ofereix formació completa dels darrers quatre cursos d'educació mèdica de postgrau, a més de cursos de tercer cicle de postgraduats, i el nombre d'alumnes matriculats a l'any estan al costat de 150 per any, amb un total de 600 alumnes cada any tenim en conjunt de tots els anys. I en l'educació de postgrau, l'Hospital Universitari Vall d'Hebron és un dels principals centres de formació de les especialitats mèdiques i d'infermeria a Espanya gràcies al prestigi dels seus professionals. És el primer pel que fa al nombre de sol·licituds i al total de residents propis 150 l'any que tenim en tot l'estat, amb un total d'uns 500. Aquí veieu les places acreditades el Vall d'Hebron, que juntament amb l'Hospital de la Paz de Madrid som els que tenim més places acreditades de tot l'estat. I aquí tenim l'activitat amb assajos clíniques de recerca. Fixeu-vos que en plena crisi l'increment de l'activitat amb assajos clínics és molt important. Som líders en tot l'estat. Aquest és el nombre d'assajos clínics, líder a distància, del segon de l'Estat, que és el segon hospital de, de Catalunya, i els tres següents són hospitals de Madrid. I per Novartis, i La Roche, i Bayer, som un dels centres, o el centre més important d'Europa, en assaig clínic. En quant a producció científica, tenim més del doble de la mitjana mundial de factor d'impacte i segons aquest rànquing de Simago Institutions, estem entre els 150 hospitals del món amb impacte. I pensem que en el 2012, per cada euro invertit per la Generalitat, l'any 2012 va captar, va generar a recerca, a l'Institut de Recerca, 19 euros més. I en el tema de l'anàlisi d'on està aquest factor d'impacte i la seva producció, veiem que el 27% estan en revistes internacionals en el primer decil i el 56% en el primer quartil. Per tant, d'excel·lència, d'excel·lència, la producció científica, sobretot translacional, de clínic del nostre hospital per l'Institut de Recerca. I què direm de l'Institut d'Oncologia? Doncs que amb reputació en Oncologia Mèdica per l'OCU en el 2012 som el número 1 de tot l'Estat. Que en Serveis Hospitalaris tenim la millor reputació en el 2014, el número 1 de tot l'Estat. Que hem passat del 95 amb 750 primeres visites, al 2014 amb 4.873 i aquest any tenim una previsió de 5.300 consultes de primera visita d'oncologia aquest any. Que és fundat en el 2007, l'Institut d'Oncologia és un centre integr integral del càncer, que és un model d'investigació per tota Europa col·laboratiu i translacional i, per tant, s'està veient des d'Europa com un model d'èxit per a tothom. La producció científica del BIO inclueix 1.136 articles en revistes científiques d'impacte. Quasi un centenar dels articles s'han publicat en factor d'impacte superior a 20 i està creixent a un nivell entre el 2005 fins ara a un nivell del 4 multiplicat per 4 a l'impacte des que es va fundar, per dir-ho així, l'Institut d'Oncologia fins avui la tendència ha sigut impressionant. A nivell internacional és la Comissió Europea l'entitat finançadora més important amb 11 projectes, 12 milions d'euros i més del 50% ve donat per ajuts i suport d'Europa i d'Estats Units. Ara, en aquest moment, estem traslladant tot el que és la investigació de recerca transnacional i no transnacional bàsica a l'edifici CELIX que està aquí davant nostre, davant del, del pavelló de govern que ha sigut una donació de la Fundació Celex i on estan traslladant tots els equips de recerca del BIO del Vall d'Hebron Institut d'Oncologia. Som models pioners amb la col·laboració estratègica amb companyies farmacèutiques i amb altres centres d'excel·lència. I la prova de la influència és que en aquest moment, avui, el doctor Josep Tavernero, és el president de l'European Society for Medical Oncology i el doctor Josep Baselga, anterior director de l'Institut d'Oncologia, és actualment el president de l'American Association for Cancer Research, que són les dues societats més importants d'oncologia mèdica del món. I a més formen part del Cancer Core Europe, que és un consorci de sis centres d'investigació d'excel·lència en Europa, mitjançant la creació d'una plataforma única d'estudis translacionals i clínics i desenvolupament de grups de treball específics, juntament amb els de Cambridge, del Reina Unit, el Gustave Rosy de París, la gent de Bèlgica de l'Aluvent, el Centre de Càncer Alemán i el Karolinska d'Estocolmo. I tot això gràcies a la tasca integradora dels Departaments de la Generalitat, de la Universitat Autònoma de Barcelona, del Ministeri, de la bona tasca dels professionals tant de l'Institut de Recerca Vir com de l'Institut d'Oncologia Bio, i el treball i esforç de molts companys que ens han precedit i que han desplegat i consolidat aquesta important institució que és avui l'Hospital Universitari Vall d'Hebron. Una institució a la qual els professionals que hi treballem tenim un sentit de pertinença molt elevat. És aquesta marca Vall d'Hebron i aquest caràcter especial que s'atribueix a la nostra gent. Estem treballant per fer un pla estratègic en línia amb el Pla de Salut del Departament 2016-2020, que ja l'hem iniciat, que finalitzarà aquest desembre i s'implementarà a partir del proper gener inclourà accions que els professionals han considerat més important per aquests propers anys. Aquest pla estratègic es centra en el pacient. Sempre el pacient primer. És el nostre nou lema i reflecteix la nostra voluntat d'enfocar l'excel·lència de tots els professionals, no només d'enfermeria, no només de metges, de tots els professionals cap a aquest objectiu. Hi ha molt de talent i els pacients confien en nosaltres però hem de millorar molts aspectes de la nostra organització interna per ser realment eficients en els circuits i guanyar amb seguretat. També és cert que, tot i comptar amb la darrera tecnologia, amb molts equipaments, tenim infraestructures que cal millorar i que s'han vist afectades per la marca d'inversions fruit de la situació que hem viscut els darrers anys. Per posar-vos alguns exemples de projectes que hem d'abordar, tenim les urgències de l'Hospital de Traumatologia i Rehabilitació i l'Heliport. Unes urgències que des d'aquella hora estudiant, que ja fa uns dies, estan igual. La millora de la façana posterior de l'Hospital Materno-Infantil i les noves consultes externes. O la inauguració pendent del nou bloc quirúrgic de l'Hospital General, un dels millors d'Europa. I el nou edifici de recerca que estem iniciant. Però un dels projectes més rellevants per l'hospital seria, sens dubte, l'ampliació de l'hospital a l'altra banda de la Ronda de Dalt per a poder disposar d'un espai per ubicar les consultes externes i separar-les de les zones on hi ha pacients ingressats. Millorarem la comoditat i el confort dels nostres pacients ambulatoris, dels nostres pacients ingressats, facilitarem la tasca d'infermeria i tindrem més espai pels professionals. Penseu que hem anat creixent, però que també ho han fet els nostres usuaris i professionals. Cada dia circulen pel nostre recinte 45.000 persones i 9.000 cotxes en un trànsit que és continu i estressant. Els hospitals són les organitzacions més complexes que existeixen perquè no fabriquem cotxes ni fabriquem avions. Generem confiança per aplicar tractaments en situacions delicades de la vida de les persones i sempre amb una estreta relació entre els sers humans. Penso que la institució ha arribat a un punt de maduresa molt important. A nivell dels millors d'Europa en talent, en eficiència i en excel·lència. Podem millorar en organització però ens falta estructura i espai. És aquí on demano la col·laboració de tothom, ja que aquestes millores les hem de fer entre tots. Els professionals, els pacients tots, mereixen, mereixem el suport de tots els potencials malalts, o sigui tots, per tenir el millor hospital, perquè som l'hospital de referència de tot el país. És una institució de tots que hem de fer entre tots i hem de treballar amb la visió global de xarxa, de complementaritat amb l'atenció primària i els socis sanitaris. És un privilegi tenir el professor Federic Mayor Zaragoza i que hagi acceptat ser el primer convidat del 60è aniversari de la nostra institució. Si ens preguntem per què hem convidat el professor Federic Mayor Zaragoza avui, per iniciar els actes commemoratius de 60è aniversari de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron és perquè pensem que estem madurs per donar resposta a les necessitats del nostre país, de la nostra comunitat, ser referència global com a hospital públic que som, amb una visió solidària amb nosaltres mateixos, però també amb els més propers. Cal obrir-nos més a col·laboracions que van en xarxa, a l'assoliment de metes científiques globals mitjançant la nostra finestra internacional com és la recerca bàsica i sobretot la translacional, la que apropa el pacient a la recerca amb un retorn clar i àgil al pacient. I estem segurs que el professor Mayor Zaragoza ens aportarà experiència, coneixement i reflexió sobre aquests continguts. Si pensem en visió global, formació local, xarxa, talent, intel·ligència, empatia, comprensió per la gent fràgil del pacient, del que necessita ajuda, jo sempre penso en el professor Mayor Zaragoza. Doctor Honoris Causa de la Universitat Autònoma de Barcelona el 25 de maig de 1989 a proposta de l'Institut de Biologia Fonamental Vicent Villar Palací, primer rector de la Universitat Autònoma i que tenim el privilegi de tenir una de les seves filles com a excel·lent professional en Medicina Interna. El professor nascut a Barcelona, Premi Extraordinari de Farmàcia en 1956, doctor en Farmàcia suma cum laude i Premi Extraordinari en 1958 catedràtic de bioquímica de la Universitat de Granada el 1963, director junt de la UNESCO 1978 fins al 1981, membre del Club de Roma el 1981, ministre d'Educació i Ciència el 1981, director general d'UNESCO des del 1987 al 1999, amb programes pel medi ambient, nutrició, ajut a la infància i preservació del patrimoni artístic universal, entre d'altres. Vull recordar que el professor Major Saragossa, en el seu discurs d'investidura com doctor honoris causa, va comentar una frase una frase de Sir Pe John Peirce, Premi Nobel 1980, en el seu discurs que va fer a Estocolmo, a propòsit de l'home de la ciència. És una frase que m'encanta perquè per mi és més que l'home de la ciència, és la persona en el millor sentit de la paraula. Va dir el professor, tota creació de l'esperit és en primer lloc poètica. Escoltem el professor Federic Mayor Saragossa, que serà entrevistat per la periodista la senyora Lídia Heredia, de tots coneguda per la seva bona tasca i professional, i a la que també agraïm la seva amable predisposició a conduir aquest primer acte. Moltes gràcies per la seva atenció.